vaig començar molt petita perquè el metge em va dir que estava grassoneta i que havia de fer un esport. Llavors la meva mare, doncs, com que els meus germans també havien nedat, va decidir apuntar-me a natació i així es vaig començar. I al principi no m'agradava gens, però de mica en mica em va començar a agradar molt més. Als 7 anys vaig començar a competir, els meus primers campionats de Catalunya, i em van sortir bastant bé. Bueno, de petita vaig començar fent crawl i de mica en mica vaig començar fent papallona i em vaig adonar que el meu estil era papallona, i fins ara, que també nedo papallona i estic entre les primeres d'Espanya de la meva edat. La veritat és que quan acabava de l'escola, doncs tenia moltes ganes de cridar, saltar, estava eufòrica i necessitava fer alguna cosa. Llavors, la meva mare sempre em deia, bueno, doncs anem a la piscina a entrenar, perquè jo de petita només havia de venir 3 dies o 2 i venia tots els dies de la setmana. I la meva mare, que et quedis a casa, que cada dia no hi has d'anar, jo que sí, que estic molt nerviosa, que he de jugar amb algú, i després doncs, venia aquí i ho donava tot. I fins i tot malalta també venia amb els dits trencats, amb tot, amb mal de cap. Aquí tinc la meva vida. Fa 3 anys enrere vaig quedar primera d'Espanya de la meva edat amb 200 papallona. Llavors, des de que faig campionats d'Espanya sempre he estat entre les 3 primeres de la meva edat, en 50, 100 i 200. I ara els campionats passats vaig anar, o sigui, ara ja sóc absoluta, i vaig anar als campionats d'Espanya absoluts i vaig quedar entre les 5 millors, que la veritat que em pensava que quedaria 10 o així, i no, superbé. El meu entrenador sempre m'ho ha dit, perquè quan comences sí que sempre et mires el del costat, aviam si és més gran, si té més força, si és més alt, però no, llavors te'n dones compte que contra més el mires, més nerviosa i pitjor et surt la prova. I el meu entrenador abans de competir sempre m'està dient, fixa't en tu, en el que has de fer tu, deixa estar els altres i a fer la teva prova. Doncs quan em van cridar per pujar per primer cop a un podi, la veritat és que no en tenia ni idea de que havia de pujar, i el meu entrenador m'anava cridant que has de pujar al podi, que t'espavilis, que no sé què, i jo, vale, no en tenia ni idea de que havia de pujar. I el sentiment d'estar allà a sobre, doncs, clar, vaig pujar-hi ben petita i és com, sóc la millor, estic davant de tothom, sóc la més alta i molt bé. L'entrenament li dedico, doncs, de tardes faig dilluns, dimecres i divendres de 4 a 7. Després, dimarts i dijous faig de 4 a 6. I llavors vinc dilluns, dimarts, dijous i divendres també de 6 a 3 quarts de 8 del matí. La veritat és que costa molt superar, o sigui, entrenar i estudiar alhora, i m'ha costat bastant treure'm el primer de batxillerat, però tot i així ho he fet. Llavors, la veritat, o sigui, en teoria no pots ficar l'esport davant dels estudis. Però jo la veritat és que ho he fet bastant, però ara me n'he adonat que no pot ser així, això. I que ara, clar, faig segon de batxillerat i m'hi he de posar moltíssim més, ja ho tinc ben clar, això, i he de passar neta, perquè si no, llavors, clar, a mi m'agradaria marxar a Estats Units o així a nedar, i si no et treus els estudis, doncs no et donen beques, i així no vaig pas enlloc. El meu somni principalment és anar a unes olimpiades. Suposo que és el somni de tot nedador. I des de ben petita, que els meus germans, com que també havien nedat, sempre em deien, si tu fas natació i t'hi poses, pots arribar molt lluny. I jo els deia, no, això no. Si vosaltres no ho heu fet, jo tampoc. I ells, que sí, que si tu t'hi poses, si un vol fer una cosa i ho dona tot per fer-ho, ho pot aconseguir. Llavors això, clar, tinc 3 germans i tots m'ho deien, i em va entrar tant al cap que vaig començar a dir que vull anar a les Olimpiades i aquí estic, saps? Donant-ho tot per aconseguir anar-hi. El meu objectiu d'aquesta temporada és fer-ho molt bé amb un Open, que és com un campionat d'Espanya que pot anar-hi tothom, o sigui, d'Espanya i de fora. Llavors,
M'agradaria baixar del minut 2 amb 100 papallona, que ja és bastant bona marca, però voldria ja acostar-me a l'1 curt, al minut 1 curt. Doncs principalment m'apassiona perquè els meus germans també han nedat i és com un repte, saps que sempre vols ser com els teus germans i millorar i són com el teu model a seguir. Vaig començar a nedar per això perquè volia superar-los i que veiessin que podia fer el que volgués i sobre superar-los amb ells. I ara principalment tinc el meu ídol, en Michael Phelps, com tot nedador té, i sempre em passo hores i hores mirant vídeos, mirant com neda, els vídeos que penja al YouTube nedant, la tècnica, per intentar millorar, perquè és que ningú neda perfecte, o sigui, cada dia has d'intentar millorar-te.